Començarem amb el debat amb el minut que els candidats dedicaran a explicar-nos els grans trets del seu programa electoral. Molt bona nit a tothom. El nostre programa electoral té més de 200 propostes i en aquest minut escàs plantejaré 4 propostes de canvi. La primera, canvi en transparència. Implantarem dades obertes perquè tota la ciutadania sàpiga què es tramita i què s'aprova en cada moment, en cada instància de l'Ajuntament, i promourem assemblees de barri per escoltar la ciutadania i tenir un contacte directe. Segon canvi, en l'atenció de la gent gran. Farem una residència pública, però més enllà d'això també posarem els recursos necessaris perquè la gent gran pugui viure a casa seva. Millorarem l'atenció domiciliària, posarem teleassistència gratuïta i basada en la necessitat i no en l'edat. Tercer canvi, en els equipaments que mai arriben, farem el casal d'entitats, el casal de joves i, finalment, l'auditori. Quart canvi en cultura, un museu d'història d'Esplugues, vetllarem perquè les entitats de cultura se sentin escoltades i tinguin més autonomia respecte a l'Ajuntament i retornarem els actes d'inici de la Festa Major, el pregó i el toc d'inici, a la gent i al lloc d'on no s'havien d'haver mogut mai. Doncs ara sí, entrarem ja en el primer gran bloc que tractarem en aquest debat, el bloc que tractarà sobre l'habitatge, lloguer social, lloguer protegit, lloguer assequible. Anirem ara amb el senyor Martínez d'Esquerra Republicana. Sí, tots hem sentit moltes vegades que hi ha gent jove que ha de marxar d'Esplugues, jove i no tan jove. I per tant és evident que amb això tenim un problema i que no el tenim potser ben encarat o ben solucionat. És molt important que fem un cens d'habitatges buits i que fem un cens de l'habitatge de la Sareb a Esplugues, perquè quan tinguem aquests censos sabrem què tenim, sabrem quins pisos estan buits, quins pisos estan en grans tenidors i sabrem amb què comptem i què podem destinar a dotacional o d'emergència o fins i tot a lloguer directe, perquè així, amb més oferta, baixarien els preus. Després, l'aposta en que tots els habitatges siguin sostenibles, crec que és molt important, això barreja habitatge i sostenibilitat, i nosaltres proposem que hi hagi una bonificació de l'IBI a totes les persones o comunitats que instal·lin plaques solars i que aprofitin l'energia solar. En definitiva, ens cal una mica més d'imaginació, segurament. Cooperatives d'habitatge i, finalment, una proposta que nosaltres hem anat fent repetidament, és la immobiliària o promotora pública que també ajudi a generar més estoc i, per tant, també a baixar preus. No, Martínez? Molt breument, jo volia recordar que hi ha 40 famílies que també estan preocupades per perdre casa seva, que són les famílies del Barco. Si no l'enderroquem i aquestes famílies mantenen casa seva i se les ajuda que casa seva tingui les condicions adequades, ja seran 40 famílies que no caldrà reubicar i tindrem 40 vivendes més disponibles. Llavors, estem parlant d'un edifici que té en aquest moment un expedient de ruïna, que està apuntalat, que no reuneix les condicions. No ens hem de deixar enganyar per això de la ruïna. Està declarat en ruïna urbanística, no pas en ruïna constructiva, perquè sí, jo entenc que són prou responsables com per haver-los tret si aquest edifici estigués en perill d'enfonsament. I això no s'ha fet. I, per tant, la ruïna és només una qualificació. I aquest terreny i aquesta zona verda es podria intercanviar i es pot fer una requalificació. És una qüestió de voluntat política i de posar-se al costat de les 40 famílies que hi viuen. Doncs a partir d'aquí passarem ja al segon punt del debat, punt que parla de seguretat i de mobilitat. Com sempre el mateix, em poden demanar el torn de paraula quan vostès consideren oportú. No sé si un dels candidats vol començar. De què parlem primer? Comencem amb seguretat, si els sembla bé, i després ens posem cap a mobilitat. Sí, a veure, el tema de la seguretat, doncs, han passat coses curioses al llarg d'aquesta legislatura i hem vist un gir en la posició del govern municipal del PSC en aquest tema. És evident, i ho hem estat parlant tant al ple com aquí al programa que fem cada mes, que hem estat comentant moltes vegades que aquest govern municipal s'ha posat a roda de les propostes del PP del senyor Sánchez, tot sovint. Fins i tot hem vist publicacions a xarxes socials i declaracions de l'alcaldessa que realment tenien un toc que em sembla poc institucional i que eren poc constructives i que eren pròpies d'altres tipus de formacions polítiques. Bé, després se'ns va criticar, se'ns van posar paraules a la nostra boca dient que nosaltres no volíem que hi hagués més Mossos d'Esquadra a la ciutat. Hi havia una dificultat en quant a la quantitat de Mossos que hi treballaven. Va venir el conseller Elena a reunir-se amb l'alcaldessa i amb l'alcalde de Sant Just, es va posar una solució, el conseller Elena es va oferir a tornar a parlar amb l'alcaldessa i amb els veïns, s'havia establert aquesta cita i aquesta cita va ser cancel·lada per qüestions d'agenda de l'alcaldessa i al final l'alcaldessa va fer aquesta reunió sense el conseller i amb els veïns.
Bé, després resulta que l'altre dia vaig a Fira Esplugues i em trobo una protesta d'un grup de funcionaris, molts d'ells policies locals, que protestaven i donaven motius paral·lels als que se'ns havien donat a nosaltres. Aquests agents es queixaven de fer moltes hores extres, que el model policial estava copiat de Badalona, que s'hi fan encàrrecs a dit, que es fomenta el mal ambient de treball, que la gestió posa en perill la seguretat ciutadana, i això ho diu la policia local i no ho diem nosaltres, i, per exemple, que el gos de la unitat canina, tots tenim cert interès en l'animalisme i en les condicions dels animals, que malviu al cementiri. Estic citant aquest document que m'agradaria que l'alcaldessa tingués, no sé si vostè li pot fer arribar, perquè se'l llegeixi. No li interessa. No m'interessen els anònims. No, perquè no escolta, no és un anònim. És un anònim. La persona que a mi me'l va donar no era una persona anònima, era una persona empleada de l'Ajuntament. Vostè ha anat a veure el gos? Perquè si li preocupa de veritat, no només és pel davant. Ha anat a veure el gos? Jo he citat el que m'han explicat. Perquè el regidor de Benestar Animal immediatament va anar i els agents que cuiden va dir que estaven en perfecta condició. Per tant, senyor Roger, no tregui temes al debat. El regidor està esmentat en aquest text. El que li recomano és que vagi en persona, com ha fet el regidor. Ha mostrat vostè molt poc interès per les queixes dels seus treballadors i ens ha quedat claríssim. Sobre els carrils bici, entenem que hi ha un pla de mobilitat i que es va aprovar i que s'està aplicant. Això és el que ens estan dient. De tota manera, hi ha moments en què l'aplicació sembla una mica discutible, perquè, com es deia abans, el carril bici del carrer Lleialtat a nosaltres també ens sembla que és un despropòsit i als veïns els sembla un despropòsit, per diversos motius. El primer és que s'han fet unes places d'aparcament que són més estretes que els cotxes. Per tant, el cotxe queda, en realitat, mal aparcat. Després, és un carril bici que baixa cap a l'Hospitalet i, de moment, a l'espera que potser l'Hospitalet ens remunti un carril bici cap amunt, allò mor a la rotonda del camí de Can Nyac. I, per tant, no sabem on acaba d'anar. Després és una pujada, és un trajecte de molta pujada. L'Hospitalet encara no està integrat a l'Ambici. No sé qui podrà pujar, és a dir, no sé qui podrà fer servir com a transport públic, com a desplaçaments amb sostenibilitat, aquest carril bici que puja tant, si no és amb una bicicleta amb motor, que si te l'has de comprar tu són caríssimes, i si vols fer servir la pública no la pots fer servir perquè a l'Hospitalet no n'hi ha. Llavors, aquí hi ha coses que s'han fet malament, i per acabar-ho de rematar, s'ha fet el carril bici, s'ha arribat fins a baix i no s'ha canviat l'asfaltat. És un asfaltat que a la part de baix, a l'alçada de l'escola, està ple d'escòrrecs perillosíssims. Per tant, el dia que s'hagi de fer l'asfaltat hauran de tornar a aixecar totes les pastilles, totes les barres que s'han posat i fer-ho de nou. I això és una despesa que no caldria. Ja va passar amb el carril bici de Països Catalans, que tots vam celebrar, perquè és una connexió molt important de circulació sostenible cap a Barcelona i des de Barcelona, i quan estava fet van venir les següents obres i es va haver d'enderrocar tot i ara s'ha tornat a fer. Aquestes coses no haurien de passar. Després tenim el carril bici de la carretera Cornellà, que a mi em costa d'anomenar-lo carril bici i que és urgent arreglar-lo. I caldria racionalitzar les línies de bus locals, a l'EP1 i a l'EP2, perquè de vegades els veiem fent voltes buits i això és molt poc sostenible i gens lògic. I finalment cal senyalitzar d'una manera racional i clara, sobretot clara, l'ús dels patinets a la ciutat, perquè hi ha molta gent que no té clara quina és la norma i afegeix llenya al foc el fet que la normativa no sigui igual a tots els municipis, que això és un problema. Bé, tornem una mica al tema de la mobilitat. I en el tema del metro, a nosaltres ens tindran al costat a l'hora de reclamar-ho, a qui convingui, però convé que tinguem clar, ha parlat de 30 anys vostè, jo diria que més i tot. En aquests anys, quants governs de la Generalitat hi ha hagut i de quants colors? No de tots els que som aquí, però d'uns quants. I no ha arribat. I anem demanant coses a la Generalitat, que ens sembla molt bé, que tothom ha de complir, totes les administracions han de complir amb les seves obligacions, també l'Estat. Un Estat que l'any 2022 va complir amb el 30% de les inversions que calia fer a Catalunya. Clar, el govern de la Generalitat no és el corn de l'abundància, senyores i senyors. Tenim els recursos que tenim. Tenim aquestes inversions, quan a Madrid, no sé si arriben al 120%, em sembla, o al 100, no sé, vaig a llegir l'altre dia, 110 o 120. I després tenim les balances fiscals que tenim, que l'última vegada que es van publicar, que ja ni ho recordo l'any, eren 16.000 milions d'euros de diferència. O sigui que, efectivament, sí, que totes les administracions compleixin. Totes. L'Estat també. Després, al carrer de Sant Mateu, coincideixo que la mobilitat no està ben solucionada, ha millorat el que és l'avinguda en si, però el gir cap a la dreta, aquells carrils encara no han arribat i caldria millorar l'actuació de la policia local. Potser és un problema de puntualitat per manca d'efectius, jo no ho sé,
però també caldria recordar al govern municipal i a la policia local que en aquell carrer hi ha diversos centres educatius, i no només un, hi ha un institut públic al final que no està vigilat, que aquell pas de vianants està abandonat i aquells alumnes estan abandonats a la seva sort i són ciutadans d'Esplugues igual que tots. Per tant, alcaldessa, de tant en tant reconèixer algun error és humà, tots ens equivoquem i vostè sembla que no s'equivoqui mai i el seu govern de vegades ha fet coses que no han funcionat bé. I ja li he dit que jo estic a favor dels carrils bici, estem a favor dels carrils bici, però s'han de fer bé. I si pot ser, no fer-los dues vegades. Ara obrim el tercer bloc dedicat al benestar social, polítiques socials, ajut, salut mental, etc. tot el que els hi vingui en aquest bloc. Per si de cas, i per posar en context, els recordo que Esquerra governa des de fa 2 anys. I per aquí hem tingut presidents, governa la Generalitat, vull dir, des de fa 2 anys. Hem tingut presidents de Junts, de Convergència, del PSC, fa molt de temps que hi ha hagut presidents de diversos colors i ni la residència ha arribat, ni ha arribat tampoc el metro encara. Per tant, els asseguro que no tot és culpa meva. Ni jo sóc el senyor Aragonès, ni sóc el senyor conseller. Bé, sobre gent gran, ho he dit a la introducció, en el primer minut, però, clar, ens ha obligat a parlar de pressa. Voldria passar algunes idees que he deixat anar. En el tema de la gent gran s'ha de tenir una mirada llarga. Les residències són molt importants i evidentment, és molt necessari que se'n facin i com quan l'alcaldessa explica la seva situació, en la qual empatitzo per dir-ho absolutament, hi ha situacions en què es requereix l'ingrés en una residència, però hem de tenir una mirada llarga en això, sobretot perquè tenim una població envellida, és a dir, hem de mirar a uns quants anys vista. I a banda de residències hem de millorar l'atenció domiciliària, perquè la gent creiem que la primera opció de tots els que estem aquí segurament, quan arribi el moment i ens fem vells, és viure a casa nostra. Segur que tothom vol viure a casa seva, en la mesura del que sigui possible. Per aconseguir això, doncs, hem de millorar l'atenció domiciliària, evidentment. Coincideixo en el tema de la teleassistència, que també l'he dit abans. Hi ha moltes ciutats del nostre entorn que tenen teleassistència gratuïta i també un tema que és molt important i que no sigui basada en l'edat, perquè aquestes fronteres, a partir de 80, hi ha persones de 75 que poden estar molt malament i poden tenir la necessitat de tenir la teleassistència i que sigui gratuïta o que almenys vagi per trams com proposava el senyor Pérez, que tampoc almenys seria una opció intermitja. I sobretot també potenciar el suport de les persones cuidadores, ja siguin, evidentment, les familiars com els professionals. Hem de professionalitzar encara més el sector. I també cal que hi hagi, a banda de residències, casals, perquè la gent gran pugui seguir tenint una vida plena en altres aspectes que no siguin només el de la salut estricta, sinó també la salut mental que ve de la cultura, de gaudir d'actes culturals, d'actes de lleure, de les exposicions, etc., totes les activitats que es fan en un casal, sortides, etc. I en l'àmbit d'altres propostes potser més concretes, nosaltres volem implantar un servei d'odontologia municipal, igual que ara en tenim un de podologia, un servei d'odontologia municipal per garantir una atenció bàsica per tothom, perquè la salut bucodental és molt important i una mala salut bucodental comporta problemes després molt greus. I després, que totes les contractacions que es facin i tots els convenis amb les entitats tinguin una clàusula social, perquè cal donar molt valor al retorn social que puguin donar les empreses que guanyin licitacions o les entitats que tinguin un conveni amb l'Ajuntament. I veiem que, per desgràcia, moltes vegades és només el preu el que determina qui guanya una licitació i llavors ens acabem trobant alguns desastres, com va passar, per exemple, amb els casals d'estiu l'any passat. I finalment també proposem una funerària pública que ofereixi preus més assequibles i un servei sensible i no mercantilista en moments tan difícils com són la mort d'una persona estimada. Senyor Martínez, és el seu torn, quan vulgui. Esplugues necessita el canvi, perquè després de 44 anys el model actual està esgotat. Des d'Esquerra proposem un canvi basat en la transformació republicana, que vol dir una governança que escolti la ciutadania d'una manera activa. Us demano que ens feu confiança perquè Esquerra és l'única força que pot fer possible aquest canvi. I és possible perquè ja fa temps que Esquerra creix a Esplugues, perquè fa molt de temps que treballem al costat de la gent des de dins de l'Ajuntament. Esquerra és l'opció útil per transformar Esplugues. És possible. Nosaltres no ens resignem i us demano que no us resigneu. A Esplugues poden canviar les coses, a Esplugues es pot fer el canvi. I cal que sortiu a votar aquest diumenge perquè la majoria absoluta està a un regidor de distància i si aquest regidor cau, el canvi és possible.
Apel·lo a la confiança de la gent d'esquerres, progressista i republicana, i a la de totes aquelles persones que han votat altres opcions altres vegades o que fins i tot han votat el PSC i s'adonen que la nostra ciutat necessita un canvi de rumb. Us demano que vosaltres sigueu els protagonistes del canvi amb el vostre vot aquest diumenge. Ara és l'hora. Amb tu el canvi, visca Esplugues.